El pont del Salt de Sant Joan les Fonts reobrirà el trànsit aquest dimecres a la tarda. Han estat 10 setmanes d'obres que han consistit en l'ampliació del tauler del pont i la millora del traçat de corba de la carretera, per augmentar la seguretat. Ara queda pendent el voral d'accés peatonal, que no s'ha pogut completar, perquè Fecsa Endesa encara ha de retirar les torres per canalitzar i soterrar la línia elèctrica. Per part de l'empresa han complert amb escreix el termini pactat, però sí que hi ha tot el tema elèctric. Fecsa Endesa doncs, no depèn ni de l'Ajuntament ni de l'empresa i Fecsa Endesa doncs, no ha acabat de fer els deures que havia de fer o no ens ha fet, que era treure les torres, fer la canalització que està prevista, amb la qual cosa tot el que fa referència al pas de vianants doncs, no s'ha pogut acabar i això comporta doncs, que petits temes d'acabat de l'obra doncs, s'hauran de posposar amb el temps. L'acabament del voral implicarà talls puntuals en un dels dos carrils del pont, però no es tallarà la circulació. El consistori està satisfet amb l'esforç tècnic de l'obra per tardar el menor temps possible i agraeix la paciència dels vilatans per poder tirar endavant una obra d'aquesta magnitud.